Benvinguts a Infotorrent. Anem a poc recuperant el pols normal de la ciutat. Fa uns dies tornaven a posar-se en marxa les obres a la via pública i això ha permès reprendre l'ampliació de la xarxa de carril bici. A més, coincidint amb la creació dels nous trams, torna l'activitat Torrent Bici, que serà gratuït durant tot el que queda de 2020. A la xarxa ja existent se sumen, amb les noves actuacions, altres 2 quilòmetres de carril bici, que entre altres coses permetran que el polígon quede plenament connectat amb el casc urbà, tancant així un circuit que uneix la ciutat de nord a sud. Des de quatre camins podrem travessar en bici tot el polígon del Mas del Jutge, circulant pels carrers Perelló i Perellonet fins a enllaçar amb el Pont Blau, un quilòmetre i mig de carril bici que entra en el vedat pel carrer de Sant Llorenç i s'unix amb un altre tram nou, el del carrer La Corunya, que arriba fins a l'avinguda al vedat i dona continuïtat així a la xarxa ciclista del costat oest de la ciutat. Estos nous trams permetran a partir d'ara que molts treballadors del polígon puguen desplaçar-se al treball amb bici i que arribar al centre del poble des del vedat siga molt senzill i segur. A més, des d'avui torna Torrent Bici, que recordeu va paralitzar la seva activitat amb l'inici de l'estat d'alarma. El servei de lloguer de bicicletes està de nou actiu i adaptat a les noves necessitats. Durant 2020 el servei serà gratuït. Però a més, com a novetat, podran incorporar-se com a usuaris les persones que visquen en zones allunyades del nucli urbà, com el vedat, disseminats o nuclis limítrofs. Si ho sol·liciten, podran dur-se la bicicleta a casa, sempre que acrediten una sèrie de requisits i complisquen amb les normes d'ús. S'aposta, en definitiva, per este mitjà de transport sostenible, econòmic i segur, que a més permetrà complir amb les normes sanitàries de la desescalada. I seguim amb altres mesures que ja estan en marxa, com la tramitació virtual de certificats digitals, que seran bàsics per a la realització de tot tipus de tràmits per via telemàtica. Fins al moment ja s'han dut a casa al voltant de 3.000 certificats digitals tramitats online. El procediment és ben senzill. A la pàgina web de l'Ajuntament trobareu un formulari que cal omplir. Una volta tramès, un funcionari de l'Ajuntament vos el durà a casa i podreu començar a fer tràmits telemàtics. I des d'esta setmana podeu accedir a la nova plataforma Torrent en Forma. Així podreu gaudir de més de 300 vídeos amb diferents classes i sessions d'aeròbic, pilates, ioga, manteniment per persones majors, cardio o dansa oriental. Fins i tot trobareu tallers amb un psicòleg esportiu, un fisioterapeuta i un nutricionista. I tanquem bloc al TEDIC, el Servei d'Atenció al Ciutadà de l'Ajuntament. Reobri les portes per atendre amb cita prèvia als ciutadans que ho necessiten. Per demanar la cita haureu d'accedir a la web de l'Ajuntament i omplir el formulari. Una volta fet això, es posaran en contacte amb vosaltres per comunicar-vos dia i hora de la cita o resoldre-vos l'assumpte per telèfon. Retosa, la FDM i nous espais reprenen també l'atenció presencial amb cita prèvia. L'Ajuntament de Torrent posa a la disposició dels ciutadans una completa guia informativa al voltant de la Covid-19. Mesures per a la desescalada, ajudes a autònoms i empreses, fraccionament d'impostos. Accedeix a través de la web municipal en www.torrent.es. És moment d'estar ben informats. Ajuntament de Torrent. Acabem així. Avui us deixem amb imatges dels nostres mercats i comerços locals i amb una petició. Aposteu pel comerç de proximitat, perquè soles, si ho fem junts, podrem eixir d'esta crisi. Recordeu que podeu seguir-nos a la pàgina web de l'Ajuntament i a les nostres xarxes socials, perquè ara més que mai és important estar ben informats.